ciutats com Terrassa, que hem apostat per ser un territori socialment responsable, hem d'incorporar aquesta responsabilitat social a totes les empreses, a totes les organitzacions, des de la més petita, el petit comerç, fins a la gran multinacional. Hem de treballar conjuntament per una nova cultura del territori, per un projecte de ciutat de caràcter estratègic basat en una visió compartida per crear una cultura de corresponsabilitat, el que deia jo, público-privada, i que ens ha de donar resposta a molts reptes, entre ells la sostenibilitat ambiental, el creixement econòmic, l'ocupació i el que deia abans, la cohesió social. Per nosaltres els recursos humans són un dels pilars fonamentals de la responsabilitat social interna de les empreses. Potser les mesures d'igualtat i conciliació, la salut laboral, la gestió de la diversitat i les accions més clàssiques per la millora de les condicions laborals com la contractació, formació, etc. entre les empreses. En aquesta tercera edició de les jornades hem volgut centrar-nos en l'aplicació de la responsabilitat social en la gestió dels recursos humans, perquè és en aquest moment de crisi quan hi ha més persones i més empreses vulnerables i tothom hauria d'estar amatent a la responsabilitat social per ser, doncs, tant des dels treballadors com des de les empreses, per tirar tots endavant. Totes les actuacions que es puguin fer des de les empreses, flexibilitat horària, canals de comunicació, formació, mesures de suport a la família, la conciliació laboral amb la familiar, tenen sentit perquè generen una confiança en el treballador i el treballador a la vegada és més competitiu i més eficient i més eficaç.